Després de la reunió d'aquest dijous del Comitè de Seguiment d'Emergència, el govern municipal ha decidit reduir gairebé a la meitat la freqüència del servei d'autobusos. La mesura, prevista del 20 al 29 de març, suposa incrementar el temps de pas entre els vehicles. Se suprimeixen la línia del Mercadal, la dels divendres i dissabtes a la nit i la línia que dona servei a persones amb capacitats diverses. Es redueix a la meitat el nombre de vehicles en servei. A més, l'Ajuntament ajorna la celebració de la Fira Modernista prevista pels dies 8, 9 i 10 de maig i la Fira de l'Oliva, que s'havia de celebrar el 25 d'abril. En funció de l'evolució de la situació actual i de la seva durada, s'estudiaran en el seu moment les possibles alternatives. Pel que fa a les persones usuàries del servei d'atenció domiciliària, es reprioritza la seva atenció estudiant cas per cas i es garanteix la continuïtat del contracte a les empreses que el gestionen. També es reforcen les vies no presencials per garantir l'atenció a les dones en situació de violència masclista. Des d'avui mateix ja estan operatives dues noves línies telefòniques d'atenció que funcionen de 9 del matí a 8 del vespre i també hi ha l'opció de fer consultes per correu electrònic. D'altra banda, s'imposa un màxim de 5 persones a les zones de lliure circulació de gossos on els darrers dies s'han detectat aglomeracions. En aquests espais s'ha intensificat la neteja i s'instal·laran nous cartells informatius. L'agraïment de la ciutadania al personal sanitari per la seva lluita contra el coronavirus no decau. Terrasses i balcons s'omplen d'aplaudiments cada dia a les 8 del vespre per reconèixer la tasca d'aquests professionals que estan en primera línia atenent les persones malaltes, una situació que està posant a prova un sistema ja de per si tensionat. Després de 4 dies de confinament, la gent obre portes i finestres per fer arribar el seu missatge i ho fa arreu de la ciutat. Els aplaudiments se senten a gairebé tots els carrers. Aquest dimecres, però, s'ha afegit una altra cita a l'agenda, una hora més tard, la de la protesta durant el missatge del rei. La convocatòria s'havia fet a través de les xarxes socials al llarg del dia i ha fet força soroll a molts indrets de Terrassa. El decret d'estat d'alarma estableix, entre d'altres mesures, el tancament de bars, restaurants i serveis d'hostaleria. Davant d'aquesta situació, l'empresa Establiments Viena ha presentat un ERTO que podria afectar a més de 1.600 persones treballadores de la companyia vallesana. La direcció de l'empresa va traslladar la decisió als seus empleats aquest dilluns i ja ha presentat l'expedient de forma telemàtica. Ara, la resolució és competència del Departament de Treball i tot fa preveure que, donades les circumstàncies, l'autoritat laboral acceptarà la causa de força major i aprovarà l'ERTO a finals d'aquesta mateixa setmana. La mesura afectaria a tots els establiments d'entrepans i pizzeries, juntament amb la major part dels centres de producció. En cas que la mesura tiri endavant, l'empresa haurà d'enviar una notificació individual a cada cas afectat per tal que pugui iniciar els tràmits per la prestació d'atur. Per la seva part, també es podria trobar en una situació semblant al personal de Ficosa. Aquest grup empresarial, dedicat a la fabricació de components pel sector de l'automoció, ha vist alterada la seva activitat després que tots els fabricants de cotxes de l'Estat hagin deixat de produir. En aquest cas, l'ERTO es troba en fase de negociació i podria afectar a uns 1.500 treballadors de la planta de Viladecavalls. Aquests dies, moltes empreses que han hagut d'aturar la seva activitat s'han vist obligades a aplicar ERTOs, o el que és el mateix, expedients de regulació temporal d'ocupació, els quals permeten que l'empresa suspengui durant un temps limitat els contractes de tots els seus empleats o d'una part. Per aquest motiu, Comissions Obreres de Catalunya ha organitzat un equip de sindicalistes experts que donen suport als comitès d'empresa en la gestió dels ERTOs. L'objectiu principal és evitar acomiadaments i aconseguir mesures de reorganització interna. El secretari general de Comissions Obreres del Vallès Occidental i Catalunya Central, Enrique Rodríguez, creu que la demarcació de Terrassa tindrà una afectació important en quant a nombre d'expedients temporals. És per això que Rodríguez anima tothom qui tingui dubtes sobre la seva situació laboral a contactar amb el servei d'assessorament del sindicat. Poden fer les consultes que creguin convenient, que seran contestades, que creguin convenient sobre el coronavirus, que seran contestades. Ja portem més de 1.500
consultes contestades per aquesta via, mantenent locals, alguns locals oberts com a Sabadell, però amb l'activitat el més cuidada possible i amb tots els mitjans de seguretat. Però per aquesta via telemàtica estem a disposició de qualsevol treballador o treballadora que tingui dubtes sobre el tema coronavirus. Des de l'organització sindical assenyalen que la prevenció de contagis amb protocols i productes adequats és la màxima preocupació dels treballadors que estan ocupant aquests dies els seus llocs de feina de forma presencial. És una situació novedosa. Hem de tindre en compte que és una alerta sanitària, que hem de fer cas del que diuen les autoritats sanitàries. Quan anem a treballar hem de fer i tindre en compte totes les mesures de seguretat si la nostra activitat pot continuar. Hem de tindre en compte també que no hem d'abonar el pànic ni la histèria. És cert que hi ha una part de la població que si s'infecta d'aquest coronavirus, del Covid-19, és una població de risc i pot tindre molts problemes, però també és cert que la majoria de la població estem en una situació d'alerta que ens hem de cuidar i tal, però no és una situació de pànic. Per tal de donar resposta al màxim de consultes possibles, Comissions Obreres ha reorganitzat tot el seu servei d'assessorament sindical i jurídic. Actualment compta amb un equip de 35 persones atenent el telèfon 933 100 000 i un altre equip de 55 assessors en línia per gestionar els dubtes que arriben al portal web consulta.ccoo.cat. Les pol·linitzacions d'aquesta primavera i estiu començaran uns dies abans de l'habitual i seran importants, assolint nivells per damunt de la mitjana del període del 94 al 2019. Així ho indiquen les previsions dels nivells de pol·len i espores a l'atmosfera a Catalunya per als propers mesos realitzades per investigadors de diversos centres de la UAB. La tardor i l'hivern han estat més humits i l'hivern més càlid de l'habitual. Això s'ha traduït en floracions importants i matineres i, per tant, hi haurà més pol·len a l'atmosfera. Els dos factors que podrien millorar el panorama de les persones al·lèrgiques són la calor i la pluja. Si les temperatures són, a partir d'ara, sobtadament molt elevades, les plantes s'esgotarien i produirien menys pol·len. I si les pluges es produeixen durant les hores de llum, quan les flors estan obertes, arrossegaria el pol·len. Els experts expliquen les tres diferències més clares entre els símptomes d'una al·lèrgia i els del coronavirus: la febre, la faringitis o el mal de coll i la tos seca. Una al·lèrgia mai farà febre, a no ser que sigui una al·lèrgia molt complicada i amb una fase molt desenvolupada. Una al·lèrgia mai provocarà una faringitis molt aguda o un mal de coll molt i molt fort. I la tercera diferència seria a nivell de la tos. Els dos generen tos, però en el cas del coronavirus és una tos molt profunda de bronquis, una tos de gos, diguéssim, i en canvi en el cas de l'al·lèrgia aquesta tos ve acompanyada de regira de nas, de plorera d'ulls. Els símptomes que l'al·lèrgia respiratòria pot ocasionar són ofec, tos, esternuts, picor al nas i als ulls, obstrucció nasal, mucositat nasal, mal de cap i pèrdua d'hores de son. En el nostre entorn són produïdes principalment pels àcars de la pols domèstica, el pol·len, sobretot de gramínies, plàtans d'ombra i pins i les espores de fongs. L'al·lèrgia més freqüent és la respiratòria, amb un 25% de la població que pateix rinoconjuntivitis i fins a un 12% asma. Sant Jordi no es podrà celebrar el 23 d'abril, almenys com es fa tradicionalment, amb parades de llibres als carrers i autors signant exemplars. El sector del llibre a Catalunya ha acordat suspendre la Diada de Sant Jordi davant les projeccions que estan fent les autoritats sanitàries per les properes setmanes. Segons Marc Caparrós, vicepresident del Gremi de Llibreters i propietari de la llibreria Cinta Terrassa, s'estan estudiant dues possibles dates, abans de les vacances escolars, és a dir, a mitjans de juny, o un cop començat el curs escolar, cap a l'octubre. Moltes llibreries ja havien fet les comandes editorials i distribuïdores i fins i tot ja havien rebut alguns exemplars.
Des de la llibreria La Temerària, Àlvar Masllorenç està parlant aquests dies amb molts distribuïdors per intentar ajornar el pagament de factures del mes de març. Alerta que l'empresa amb la que treballen no es pot assegurar que en acabar aquesta primera quinzena estiguin en disposició de fer repartiment. Passat aquest període, la llibreria notificarà si pot o no servir llibres en comandes. De moment, el que no s'ha interromput és el servei de la plataforma Libelista, on tothom es pot donar d'alta i associar-se com a llibreria La Temerària. D'aquesta manera es poden rebre els llibres a casa. En el cas que per Sant Jordi les autoritats sanitàries ja haguessin aixecat la prohibició de tancament de llibreries, el sector no renuncia a poder celebrar un 23 d'abril adaptat a les circumstàncies d'aquell moment, però sense les parades i signatures de llibres al carrer. Tot i estar programat per d'aquí un mes i mig, el Festival Maleducats ha decidit ajornar la seva celebració prevista per al 9 de maig. L'organització ha anunciat que la nova data serà el 18 de juliol amb les mateixes condicions previstes inicialment, els mateixos artistes, el mateix lloc, la Masia dels Ballots, i amb el mateix preu. Per tant, totes les entrades venudes fins ara seguiran tenint validesa el 18 de juliol. Si es volguessin tornar, hi ha de temps fins al 3 d'abril per la devolució del seu import. Bos, Trueno i Eco són els caps de cartell del Maleducats, el primer festival de música urbana de Terrassa. A aquests tres grans noms de l'escena urbana argentina se li afegeixen artistes com la rapera canària Sara Socas, o els catalans Lil Dami, impulsor de la iniciativa, Lauren Nine, Lil Rússia, Sbabyface, Flashy Ice Cream, Jay Rico o Levi. També pujaran a l'escenari els madrilenys Tremenda Jauria i Monkey, entre molts d'altres representants de la música urbana nacional i internacional. Per completar l'experiència, prendrà el protagonisme a l'art urbà gràcies a grafitis prestigiosos com Sendis, Nados, Musa 71 i Harry Bones. Degut a l'activació de la fase d'emergència 1 del Pla d'Emergència Municipal a causa de la crisi del coronavirus, l'Ajuntament ha ordenat aturar les obres que s'estaven efectuant als voltants del portal de Sant Roc. Tot i així, a partir d'avui s'efectuaran els canvis mínims per tal de poder restablir la circulació en alguns vials de la zona. Aquestes modificacions afectaran el carrer del Vall, que deixarà de ser de doble sentit per recuperar la seva circulació original en sentit únic. D'altra banda, restablirà la circulació al llarg de tot el carrer de la Cisterna i també la sortida de l'aparcament públic de la plaça Vella, de manera que els vehicles podran tornar a sortir pel carrer de la Cisterna i del Doctor Cabanes. Pel que fa a les obres que s'estan efectuant al portal de Sant Roc, l'empresa adjudicatària Freycinet ja ha finalitzat les obres corresponents al reforç de l'estructura de la coberta de l'aparcament. A més, s'ha anivellat el paviment amb formigó. No obstant, queden pendents de portar a terme altres actuacions que s'han hagut d'aturar degut a la situació d'emergència i a les instruccions de caire supramunicipal. Es tracta de la restitució del paviment asfàltic definitiu de les zones on s'ha actuat per fer les obres, tant al costat de la Rambla de Gara com al costat dels carrers Major i Cisterna. En tots els casos s'haurà de dur a terme el fresat i resfaltat dels espais i la reparació dels danys produïts amb els desnivells temporals de circulació que s'han hagut d'efectuar aquests darrers mesos. La Federació Catalana de Futbol ha emès un comunicat sobre les mesures amb les quals s'està treballant relacionades amb la salut, la competició i l'economia dels clubs davant la situació d'alarma sanitària per la Covid-19. En aquest sentit, la Comissió Executiva de l'ENS Federatiu, reunida de forma telemàtica, ha assenyalat que la voluntat és finalitzar la competició aquesta temporada i no donar-la per acabada. Així s'ha tractat en la reunió d'aquest dimarts entre les diferents federacions territorials i la Reial Federació Espanyola de Futbol. Això comportaria allargar el calendari de la competició fins ben avançat l'estiu, tot i que la prioritat principal és la salut de tots els federats i federades. S'autoritzarà la represa dels campionats en el moment en el qual les autoritats sanitàries i esportives ho permetin. Normalment, la majoria de les competicions acaben al maig i les que disputen fases d'ascens s'allarguen fins al juny. En el comunicat, la Federació Catalana de Futbol també garanteix la viabilitat econòmica dels clubs i per això incrementarà tots els seus esforços per mantenir els ajuts econòmics previstos a través de les campanyes Tots som un equip, d'impuls del futbol i futbol sala amateur i hashtag orgullosa, de promoció del futbol i futbol sala femení.